Diumenge a la nit, torn dels grups de foc infantils que han vingut amb cercavila les sis colles participants fins aquí a la plaça de Ricard Camí. I tenim l'Aina i en Joan, que estan preparadíssims per participar també. Ells no són de cap colla, però han vingut aquí perquè, què, us agrada molt això del foc i les bèsties? Sí, sí. A veure, expliqueu-me, heu anat a altres actes de la Festa Major ja aquest any? L'altre dia vam anar a un correfoc que van anar quatre, al final van anar totes les colles dels, allà amb els dracs i van anar fent voltes amb els dracs, amb els... Bueno, amb els diables. Molt bé, doncs ara veureu les colles infantils i veig que aneu molt ben preparats. Aina, explica'm una mica què és el que porteu, que aneu aquí tan ben protegits pel foc. Una samarreta a sota, un jersei perquè no ens cremem, un mocador i un gorro, i també pantalons llargs i bambes. Doncs ja ho veieu, protegidíssims, el Joan i l'Aina. Moltes gràcies i passeu-vos-ho molt bé. Que vagi bé aquesta jornada. Jo vaig entrar fa bastants anys, igual quan jo tenia 5 anyets ja estava ja aquí la colla perquè els meus pares van ser dels fundadors d'aquesta colla. Llavors jo sempre des de petit he estat tirant foc sota les forques i bueno, així fins al dia d'avui. I ara quants anys tens i fins quan t'hi podràs estar? Bé, clar, una colla infantil, jo penso que has de ser molt veterà. Home, jo ara tinc 16 i estaré fins que pugui. Vull dir, a infantil, als 18 ja no podré sortir, però quan ja faci els 18 començaré a sortir ja als correfocs, perquè no puc sortir de moment, i ja començaré a sortir on pugui, on em necessitin. Thank you.